El cos de bombers, tal com ja hem dit i estem repetint per activa i per passiva tots els mitjans de comunicació, se troba ja no al límit, o sigui, se troba ja al col·lapse estructural que nosaltres vam anunciar des del 2009. O sigui, molt succintament, molt breument, ha arribat a l'extrem de que falta personal. O sigui, nosaltres demanem que entro urgentment personal perquè falten sobre uns 1.000 bombers. Falta material, hi ha unes mancances de material impressionants, tenim material obsolet, material molt precari que pot derivar en un accident per als bombers, i les infraestructures en quant a lo que serien els parcs de bombers que estan, que es cauen. L'altre dia va caure el parc de Cambrils, el parc de Tarragona, el parc de Reus, hi ha molts parcs que estan a punt de caure. Per tant, nosaltres el que estem reivindicant és un pla de xoc urgent per a solventar totes aquestes mancances, perquè el cos de bombers, tal com estem dient sempre, està en la UCI, està en la UBI. Sabem que tots els funcionaris estan hospitalitzats, estan a l'hospital, però els bombers estan a la UCI. I què és el que passa? Quina és la diferència dels bombers amb els altres funcionaris, entre cometes? Que nosaltres, de nosaltres depèn la seguretat dels ciutadans de Catalunya, i entenem que no es pot jugar en la seguretat dels ciutadans de Catalunya. Des de la UGT Bombers ens estem plantejant com a mesures últimes, perquè la via penal sempre és l'última mesura, però ja hem acudit a Inspecció de Treball, ja hem acudit a parlar en tots els interlocutors vàlids de la Direcció General, interposar una querella criminal per un presumpte delicte contra la seguretat dels treballadors, perquè entenem que es donen tots els elements del tipus penal en quan és autor d'un delicte de riscos laborals, contra la seguretat dels treballadors, quan se vulneren les lleis de riscos laborals i no es donen els mitjans necessaris per assegurar la seguretat dels treballadors. Nosaltres entenem que la seguretat dels treballadors dels bombers de Catalunya està en perill. En quant al subjecte actiu, seria aquelles persones que estan obligades a donar aquests mitjans per a poder fer la nostra feina en seguretat. I entenem que el màxim responsable és el president Quim Torra i el vicepresident de la Generalitat. Òbviament, com que aquesta querella tindria que anar al Tribunal Suprem, nosaltres, quan fiquem aquesta, que l'estem estudiant, si la fiquem perquè volem que sigui immaculada i volem que no es pugui arxivar, òbviament fiquem sempre i qualsevol persona que pugui estar relacionada en aquests fets. Llavors, això podria, l'atractiu vist que es diu, podria atraure, doncs bé, al conseller Bus, al director general, però com estem dient, ho estem estudiant. Però tinguéssim molt clar, la ficaríem. I l'altra mesura que s'està dient per ahí, que és una vaga de no fer hores extres, pròpiament, conceptualment, no és vaga. La paraula no seria vaga. La paraula és que els bombers ja no volem tapar més forats a l'administració, no volem fer més hores extres, perquè estem fent, a l'actualitat portem més de 500.000 hores extres, i llavors, des de que no s'estan fent les hores extres, des del 10 de desembre, ha quedat palès aquestes mancances i s'estan tancant molts parcs. Últimament ha estat tancat el parc d'Ascó, el parc d'Hospitalet de l'Infant, el parc de Calonge, el parc d'Ulldecona, i realment, tornem a repetir el mateix, la població de Catalunya està en perill. I la pregunta és, qui assumirà responsabilitats en cas de que passi alguna cosa?